ambientals de la indústria extractiva. Taula que també promet ser molt interessant. Abans, però, la idea que tenen els companys de CETEM és projectar un petit vídeo, 4 o 5 minuts, que és un reportatge sobre l'extracció de liti, el litio, a Xile. És una investigació de l'organització periodística independent Dan Watch, de Dinamarca, i que aquí a Catalunya ha estat coordinada per CETEM. El veiem i després ja donem pas a la taula. Aquí, si ustedes ven todo eso blanco, todo eso hacia el fondo, todo eso es agua. Y ahora cada vez menos, ¿ves? Aquí se va achicando. Always is this, the system is losing more water than the one that entered to the system. So that means have a negative water balance. If it continues like this, probably the superficial lakes will disappear. Antiguamente nuestros abuelos sembraban, cosechaban parguas, dicen parguala, que amontonaban nuestros abuelos para el invierno. Y el ganado era mucho, 100 ganados, a veces 150 hasta 200 cabezas de ganado. Ahora no, ahora si usted ve, recién estoy, tenemos cuántas, habrá unas 20 o el que más tenga tendrá sus 50 cabezas de ganado. Todo eso se debe a que el que factore el agua. El agua, la escasez de agua. Cada día tenemos mucho menos agua. Nosotros lo que queremos es preservar nuestro ahillo, nuestro potrero, nuestras culturas. Queremos también transmitirlo a nuestros nietos. Pero así como vamos, yo creo que no sé si, ¿cómo haremos para salvarlo, para salvar nuestro ahillo? La gran concentración de flamenco andino estaba en las lagunas frente a Peine, porque ahí ellos nidifican, pero ahora el agua es muy baja y a ellos no, eso no les sirve. We expected that in probably 100,000 years, this place will be completely dry.
But now human activities are accelerating the process at a scale that we never have think about before. Sí, se puede, pero siempre con moderadamente como se debe. No como ahora que está haciendo SQM, la roba al litio, que ellos sacan agua y no hay control. No hay control por parte del gobierno. Que nosotros vinieron diciendo que la solución eran estos autos eléctricos, la salvación del mundo y todo, y en realidad no es la salvación, pues, sino que la salvación es la conciencia de cada ser humano, de que sepa respetar este territorio como lo respetamos nosotros, la tierra que llamamos nosotros. Doncs ja donem pas a la taula sobre els impactes socials ambientals de la indústria extractiva. Dir-vos només que el moderador és Santiago Sáenz, arribat just des de Sevilla, és el director del portal Climàtica de la Marea. A més, penso que heu rebut ara un premi de solidaritat a l'Institut de Drets Humans de Catalunya. I a més l'acompanyaran Charlotte Christians i Terry Collingsworth. Falta, veureu que falta l'Alfons Pérez, que està disposat. Tot teu, Santiago. Here, can you hear me? Yeah. All right. Okay, well, thank you very much. Moltes gràcies, Sergi. I gràcies a CETEM per haver-me donat l'oportunitat d'estar aquí avui amb aquests dos magnífics ponents. Penso que aquesta és una taula rodona molt interessant. Moltíssimes gràcies, Charlotte i Terry, per haver vingut avui. Com deia el Sergi, soc periodista, reporter climatològic i coordino Climàtica, que és part de la Marea, que és una revista independent que té oficina central a Madrid, però estem per tot arreu. Jo visc a Sevilla. És una pena que l'Alfons no pugui estar aquí. Tenia moltes ganes de sentir la seva presentació sobre greenwashing, les finances de greenwashing, perquè crec que hagués estat un vincle entre les dues presentacions que sentirem a continuació. Començaré parlant d'aquest aspecte, precisament, perquè penso que és important que posem en context el que esteu passant. Com a periodista climàtic, em pregunten moltes vegades, col·legues, amics, familiars, si no m'estic especialitzant en un camp massa limitat, concret, petit, però és tot el contrari. Reescriure sobre canvi climàtic, com medi ambient, es parla de catàstrofes naturals, es parla de drets humans, es parla de legislació, es parla d'alimentació, parlem de ciència, ho toquem tot, el canvi climàtic, i la lluita contra el canvi climàtic té relació amb gairebé tot, i sovint parlem de transicions, i sobre aquestes transicions verdes, hi ha aquests objectius per les energies renovables, els vehicles electrònics, etc. I en parlàvem amb el Terry i la Charlotte abans d'entrar a la sala, perquè com a reporters climàtics som responsables de no oferir només una imatge parcial de la transició. Tot és nou, tot és net, tot elèctric, tot brilla. En realitat, aquests nous dispositius electrònics, aquests vehicles, aquestes turbines eòliques, aquests panells solars, estan fetes d'una sèrie de materials que també es fabriquen des del sud global, generalment. I quan ens anem ficant en aquest camí de la transició,
Penso que un dels problemes principals amb el qual ens trobem és que ens tem dins de la lògica o lògica del creixement sense fi i si no ho posem en qüestió aquest punt de partida, no podrem canviar l'impacte que estem veient sobre el subglobal. És a dir, per parlar d'aquests impactes, tenim aquí la Charlotte i tenim aquí amb nosaltres a Telling Collinsworth. Charlotte Christians, no sé si és Christians, coordinadora de CATAPA. És una organització sobre temes socials i ambientals i en concret sobre la mineria. La Charlotte s'ha especialitzat en la Llatinoamèrica i ha estudiat les cadenes de subministrament de les mines de Bolívia. També ha investigat altres països com Xile, del qual sentirem a parlar avui. Abans de sentir la teva presentació, la teva ponència, m'agradaria preguntar-te quina és la teva perspectiva pel que fa a la diferència entre la mineria tradicional en comparació amb les noves mineries, diguéssim, del segle XX o XXI a Xile, i en quines diferències tenen amb les que hem vist a Bolívia. Hi ha diferències? Si veus diferències, quines serien per tu? Okay, can everyone hear me? So, hello, my name is Charlotte Christensen. Hola, bona tarda, em dic Charlotte Christensen. Per contestar a la teva pregunta, hem fet investigació sobre l'impacte de la mineria de cobre a Xile i es tracta d'unes mines que també estan al desert d'Atacama i que estan explotades per una empresa xilena gran que extrau molts minerals i sobretot cobre cada dia en grans quantitats. I la gran diferència entre Xile i altres països és que hi ha molts finançaments, inversions que venen de fora del país, però ja té una llarga història a Xile, en el país. I hi ha moltes influències polítiques en aquest tema. Les famílies propietàries de les mines, per exemple, exerceixen la seva influència sobre aquest tema i, per tant, és un tema amb molts factors que ho fan més complicat i és difícil canviar-ho. Veiem que a les mesures per salut i seguretat més o menys s'apliquen en aquestes mines perquè tenen una sèrie de roba i cascs protectors. Però després d'aquesta investigació que hem dut a terme a Bolívia, hem vist que a Xile veiem un gran impacte sobre els reservoris d'aigua i a l'hora d'explotar aquest liti en algunes zones han de viure en unes condicions de vida molt dures perquè s'han de situar de vegades per accedir a aquest liti en moltes metres d'alça de 3.000, 2.000, perquè hi ha molt poca aigua en allà i això ho fa molt més difícil i més extractiu. I estan utilitzant molta més aigua del que es pot utilitzar al dia i hi ha un desequilibri enorme pel que fa a l'ús de l'aigua en aquestes mines. Si mirem les comunitats locals i aquestes explotacions, les mines de cobre també necessiten molta aigua. S'estan construint preses per poder reunir aigua, però això significa que això fa que l'agricultura ja no sigui possible perquè ja no entra més aigua en les zones o està contaminada, pol·lucionada per químics o per les temperatures que canvien i això també danya els camps i per tant ja no tenim els fluxos, les corrents subterrànies d'aigua que hi havia abans. I la manera en què s'organitza l'agricultura, que estava basada en aquests corrents d'aigua, s'està desmuntant, s'està destruint. I veiem, per tant, molta resistència per part de la població.
local que no hi treballen a les mines. Per tant, hi ha com un enfrontament, ja són les comunitats afectades i que no són només els miners, també tenim les comunitats que viuen a prop d'ells en aquella zona que tenen que veuen que la seva aigua es contamina o que està desapareixent. Tenim uns ecosistemes molt fràgils que es basen en la gestió d'aquesta aigua i no poden seguir així, perquè l'aigua cada vegada serà més escassa. Aquestes empreses que estan allà han de deixar d'extreure liti perquè necessiten tota aquesta aigua fresca per fer l'explotació. Per això hem d'aturar-ho. No hi ha prou accés a l'aigua fresca, ni neta, ni tan sols per les empreses. És una profecia que s'autocompleix, un cercle viciós. Cada vegada tindran menys aigua disponible i cada vegada en necessiten més. És molt difícil d'aturar aquest cercle viciós i, per tant, aquesta és la situació que ens trobem. Són ecosistemes molt fràgils. I no és possible, no és possible utilitzar tota aquesta aigua, no es pot. S'està amenaçant a les comunitats locals, també els ambients, la fauna i la flora local estan en perill, tot ho està en perill. Està tot desequilibrat. Moltes gràcies, Charlotte. I tinc el Terry Collinsworth, que és advocat i director executiu de International Rights Advocates, una organització que defensa les persones contra els abusos de drets humans. Aquests abusos de drets humans es cometen empreses multinacionals sovint. I el Terry ha treballat en casos que ja coneixeu, com per exemple Coca-Cola, ExxonMobil, Del Monte. I ara el Terry i la seva organització estan defensant els drets de 14 famílies a la República Democràtica del Congo contra grans empreses tecnològiques com Apple, Dell, Google, Microsoft i Tesla. These are families of children who have either... Aquestes famílies tenen fills que han o bé mort o que han tingut, han sofert accidents greus durant la seva activitat minera, i en aquest cas es tracta del cobalt, que també es necessita a les bateries dels nostres dispositius, a part del liti. M'agradaria que el Terry ens digui una miqueta amb quin cas està treballant ara i què és el que està passant a la República Democràtica del Congo. Per què es moren els nens allà, en aquestes mines? Moltes gràcies, Santiago. Hola, soc Terry Collinsworth, de International Rights, Human Rights Advocate. Després, en la meva presentació, mostraré fotos del que diré ara i donaré molts més detalls del que està ocorrent allà. Però la versió més resumida, per donar-vos una idea, és que segurament portem anys llegint que la República Democràtica del Congo hi ha mineries on treballen nens. Hem vist articles al Washington Post, a The Guardian, amb fotografies incloses. Amnistia Internacional va realitzar un estudi fantàstic el 2016 amb moltes fotografies, molt documentat, i van traçar les cadenes d'aquestes mines, d'aquesta indústria. I aquestes mines d'Apple i Tesla, tenim aquesta bona imatge d'Amazon i Tesla, que semblen empreses futuristes, que no tenen límits en el que poden fer, però en canvi estan utilitzant tecnologia de l'edat de pedra, literalment, per fer la mineria del cobalt. Tenen mines industrials i també tenen mines artesanals. I aquesta és l'escala on treballen els nens. Els hi donen una pala un pic i comencen a picar la roca. Baixen 30 metres i comencen a fer un túnel
al llarg, horitzontalment, inevitablement, aquestes coses es cauen. No hi ha vigues, no hi ha mesures de seguretat de cap mena, i els nens es moren de manera habitual, o aixafats, o d'altres maneres. Després de llegir aquests informes, em va convidar algunes persones que havien escrit aquests articles perquè ho anés a veure amb els meus propis ulls, i vaig conèixer aquestes famílies i vaig decidir que havíem d'agafar el cas, que aquestes empreses se'ls van donar l'oportunitat. Amnistia Internacional el 2016 els va donar l'oportunitat de rectificar, però no ho van fer. Per tant, l'únic que responen és amenaçar els seus diners. Els hem denunciat i serà una batalla molt llarga, penso, perquè tindran tot un bon equip legal per defensar-se i defensar que la seva cadena de subministrament és correcta, però penso que nosaltres també tenim eines al nostre abast per poder ajudar les famílies d'aquests nens. Hi havia una mare que també va morir en un accident a les mines, la mare dels nens que va morir, i em va dir, sisplau, ajuda'm. Els estan matant els tracten com a gossos. Això, la veritat, em va arribar al cor. Em va afectar molt aquesta mare, em va interpel·lar molt. Bé, gràcies. Doncs anem a presentar amb la presentació de la Charlotte, potser, i després passem al Terry. I, finalment, espero que tinguem una bona estona per fer preguntes i, per tant, tenim també moltes ganes de sentir-les i de compartir. Molt bé, moltes gràcies. Intentaré limitar la meva presentació a 20 minuts i explicar la investigació que hem fet a Bolívia, que també ha sortit un projecte que és Make ICT Fair, és un projecte de fa 3 anys, i aquest projecte d'Oruro a Bolívia és un dels projectes en els que hem treballat. Si volen llegir més sobre les altres investigacions, es poden, per descomptat, posar en contacte amb nosaltres o amb CETEM i els enviarem els informes. Abans de començar la meva presentació, tinc una pregunta per vostès. Qui de vostès ha estat ja a Bolívia alguna vegada? Molt bé, poques persones. I qui ha visitat alguna mina a Bolívia? D'acord, 2 persones. Bé, i qui ha visitat el Salar d'Uyuni? Més persones, d'acord. És interessant saber-ho per mi, perquè la mineria forma part de la història de Bolívia, i Bolívia no seria el que és avui en dia sense l'activitat minera, i això ho deixaré ben clar en la meva presentació. Així doncs, no hem fet investigació a tot el país, només a Oruro, veuen Bolívia al mapa, i veuen aquí també on és Oruro. És el centre de Bolívia, a l'altiplà. A l'hivern hi fa molt fred, a l'estiu, a la nit també hi fa bastant fred, durant el dia la temperatura és agradable, no hi ha gaire aigua, tota l'aigua que hi ha a Oruro ve de 1 o 2 rius, el Desaguadero. Hi ha més de 300 operacions mineres a la zona al voltant del riu. És un riu que està molt contaminat i tota l'aigua que entra a la conca està molt contaminada, o ni tan sols flueix per les activitats mineres. És una zona que està també molt contaminada amb metalls pesats. Aquest és el context en el qual hem treballat. És una regió que fa més de 200 anys que s'enfronta amb problemes derivats de la mineria, i és, com he dit, la mineria forma part de la història de Bolívia. També veiem que a Oruro hi ha molts dels barons de l'estany, gent que s'ha fet molt rica per l'explotació de l'estany. Ara no tant, perquè no hi ha tant estany a Oruro, però hi segueixen havent unes reserves considerables. Aquí veuen la regió d'Oruro,
el mapa. Doncs llavors nosaltres hem fet investigació no sobre tots els metalls que s'extrauen a la regió. Hi ha també mineria d'or, hi ha dues grans mines d'or, una de les quals està tancada, l'altra encara opera, però ens vam decidir centrar en l'estany, el zinc, la plata i el plom, perquè són les mines principals i són metalls també importants en la construcció de dispositius electrònics. Com podran veure, ja, la història és diferent. Per l'estany s'ha explotat gran part del segle XX i XXI, pel zinc també, però per la plata, la muntanya de Potosí, que és una de les muntanyes més famoses, fa 300 anys que s'explota i es poden fer visites turístiques. Per això vaig demanar si algú havia visitat alguna de les mines i podem veure encara avui en dia les condicions, perquè a banda de les visites turístiques encara hi ha miners treballant a la zona. Era una muntanya de plata que va portar molta riquesa a Bolívia i té el seu valor històric també en el desenvolupament del país. I pel que fa a l'or, s'ha extret de la zona des del 1988. Hi ha una de les mines que ja ha tancat i tenen un impacte enorme i el consum d'aigua és també enorme. I un altre factor important per entendre el context de Bolívia és que hi ha tres tipus de mines: mines de propietat estatal, mines privades i mines propietat de cooperatives. Les mines estatals també tenen una història difícil a Bolívia, perquè es van prohibir del 1995, però amb l'arribada d'Evo Morales va nacionalitzar cada cop més moltes de les mines. Sovint veiem que no tenen moltes reserves financeres i les condicions de feina en aquelles mines estatals són nefastes. També hi ha mines privades, hi ha moltes mines petites, però també hi ha mines molt grans. I aquestes mines cada cop n'hi ha més perquè tenen més diners per invertir i més tecnologia. I la part central de la nostra investigació es va centrar en les cooperatives mineres. Són mines que són de cooperatives, és a dir, persones de Bolívia que inicien una cooperativa minera en un lloc concret i són ells els que són responsables d'elegir el president de la cooperativa, que ha de gestionar els aspectes financers, ha de buscar comerciants i clients. És a dir, que és la cooperativa que gestiona les mines i n'hi ha bastantes, cada cop més, de fet. I el que és important saber també és que les condicions a les mines cooperatives són bastant més dolentes que les condicions a les mines privades i estatals, perquè no tenen gaires diners, no tenen moltes reserves, no estan mecanitzades i la tecnologia que fan servir és de l'edat de pedra, si em permet copiar la seva expressió. I això és un gran repte. Aquí veuen imatges que ens mostren a l'esquerra. Veuen estany i a la dreta veuen un complex de plom i plata. És un complex on s'extrauen diversos minerals al mateix temps. També els volia explicar la cadena de subministrament, perquè aquest panell té a veure amb la cadena de subministrament. És una cadena bastant complexa i per això hem tingut dificultats per fer que aquesta cadena de subministrament sigui més transparent, perquè és una cadena molt complexa, costa molt saber d'on ve tot i com s'està utilitzant i com acaben els productes electrònics. Si veiem, hi ha una diferència en la nostra investigació entre la cadena de subministrament de l'estany i la del zinc
la plata i el plom. Tots aquests minerals s'extreuen a Bolívia, però el zinc es fon directament a Bolívia. I això és diferent en el cas del zinc, la plata i el plom, perquè ho han de vendre amb un altre proveïdor, que és qui després negocia amb comerciants internacionals i es processa en altres països i no a Bolívia. Això és important perquè vol dir que estan perdent molt valor afegit. Com més mineral pur puguis oferir, més benefici pots fer sobre aquests minerals. Per tant, en el cas de l'estany és positiu que es pugui fer el procés al país, però no tan bo en el cas del zinc, la plata i el plom. Sovint també veiem que els lingots es transporten a través d'un port de Xile, a Arica, o a Perú, a Iquique, i d'allà els porten a Bèlgica i altres països europeus, a Corea del Sud, a països asiàtics, per seguir processant-los. I d'això en parlarem més endavant. I després es fan servir en la indústria de les tecnologies de la informació i la comunicació, dispositius electrònics, material per a la construcció, etc. etc. I ara podem passar a la següent diapositiva, la història. Com ja he dit, la mineria és un component molt important de la història de Bolívia. El que veiem aquí és una part d'un mural, un Oruro, que com ja he explicat, tota la història d'Oruro està vinculada a la mineria i Oruro no existiria sense els miners, i és per això que és molt important estar en contacte amb els miners d'Oruro per veure com podem treballar junts per transformar junts la situació. També perquè la gent diu que són agromineros, són camperols i miners. Ni els miners estan en contra dels agricultors ni els agricultors en contra dels miners. I Bolívia existeix gràcies als agricultors i als miners, i és important per entendre la història del país. Les cooperatives han tingut també una relació molt poderosa en la història de Bolívia. Tenien bons contactes amb polítics locals, han bloquejat carreteres, hi havia un grup de 130.000 persones que es mobilitzava als carrers, que es representen a si mateixos en la premsa i als mitjans. Es deia, els miners cooperativistes són allà i són importants en la història del país. I durant els últims anys han perdut una part del seu poder, però en aquest nou context, amb Evo Morales, des que va deixar el país, un cop més els cooperativistes estan acumulant més poder, però tot i així les condicions laborals i les circumstàncies en què treballa són dolents i en relació al poder que tenen. Els mostraré que és una mica una contradicció, la situació d'aquests miners cooperativistes. Hem fet investigació a gairebé 10 mines cooperatives. No repassaré totes les 10 perquè hi ha moltes similituds, però els volia mostrar la diferència entre algunes d'aquestes mines cooperatives per mostrar-los com és la situació actual. La primera mina en què van fer investigació és la mina de Japo. És una mina en un poble remot, a la zona d'Oruro. Com veuen aquí, veu una imatge de la mina. A la dreta veuen el poble que està totalment abandonat i més endavant hi ha com uns contenidors que és on viuen els miners. No s'hi pot arribar en transport públic, les carreteres allà també són molt dolentes i la qualitat de l'estany s'està reduint, però tot i així segueix sent donant beneficis. Veuen una imatge de l'entrada de la mina, és una mina subterrània en
excavat un túnel i cada cop han de baixar més i més avall per trobar els minerals. Hi ha molts riscos en aquesta mina i també hi ha molts morts. Veiem que hi ha molts miners també que tenen malalties pulmonars i problemes de salut. Crec que és una de les feines més dures del món. Jo vaig participar durant un dia i amb prou feines em vaig sortir viva. I és quelcom que s'hauria de tenir sempre en compte. És una de les activitats més dures del món i no hi ha gaire gent que es pugui dedicar a l'activitat minera. És extremadament dura l'activitat. Aquí veuen també en aquesta imatge com es fa arribar aigua i electricitat a la mina a través d'aquest túnel. A continuació veuen els plans d'evacuació. En cas de que hi hagi un problema perquè puguin fugir. Aquí veuen la planta de concentració de l'estany. L'estany es fon a Bolívia, la qual cosa porta un valor afegit. I aquí veuen la planta de la foneria a Japó. Aquí veuen com s'asseca l'estany perquè és millor que l'estany perdi el contingut d'aigua perquè si no pesa molt i l'estany ja pesa molt. Es perceixen sobre unes teles i la qual cosa vol dir que hi ha molta pols d'aquest metall pesat en l'aire i això tampoc és bo per la salut dels miners. I aquí veuen que aquest estany es posa en sacs i després es transporta. A continuació veiem un altre cas, la mina de Santa Fe. Santa Fe és una mina de zinc, plom i plata, no hi ha estany i el marge de benefici és molt inferior, que no pas en el cas de l'estany. I aquí veiem el poble de Santa Fe. I aquí a Santa Fe no hi pots treballar si no tens infants, perquè estan intentant repoblar el poble i un dels requisits és que les famílies, els miners que s'hi vulguin instal·lar s'hi han de traslladar amb família. És, podríem dir, una discriminació positiva per envers les famílies que tenen nens i nenes. Aquí veuen l'equip d'investigació que continuen fent investigació sobre la quantitat de minerals que hi ha a la mina de Santa Fe. Aquí veuen que les condicions són encara pitjors que en la mina anterior. I aquí veiem que a Santa Fe estan perdent molts ingressos per pagant electricitat per bombejar l'aigua, perquè l'aigua no para d'entrar a les galeries de la mina i a sols i pedes seguir excavant els minerals, amb la qual cosa sempre estan havent de bombejar aigua i això requereix molta electricitat i podrien tenir un preu més just pels seus minerals si no haguessin de dedicar tots aquests diners a pagar l'electricitat per bombejar l'aigua. Aquí veuen una altra imatge, l'accés a la mina, com diem, edat de pedra, i hi ha molts problemes, galeries que s'esfondren, gent que queda atrapada i morint en aquestes mines. Hi ha molts accidents degut a aquestes condicions tan nefastes. Una altra mina que vam analitzar és la mina de San José, que està a prop de la ciutat d'Oruro. S'hi pot arribar en transport públic, no estan tan abandonats com les altres dues mines. Veuen també en aquesta diapositiva que tenen una oficina amb ordenadors, no els falta res. Veiem l'entrada a la mina de San José i aquesta és una cooperativa molt tradicional i les cooperatives poden ser de dues persones, una parella, un home i una dona, o de fins a sis persones que treballen a la zona. I això els suposa un
desavantatge. Un equip de 6 és un equip reduït i és molt difícil que tinguin dies lliures perquè si no treballen no guanyen diners i sovint veiem que la gent treballa 6 o 7 dies a la setmana, que no tenen la possibilitat d'estalviar diners per més endavant, quan es jubilin, i reben el salari mínim a Bolívia, que són uns 2.000 bolivianos, que seria com uns 200 euros al mes, i no és gaire. Aquí veien les condicions de la mina, hi ha moltes activitats que són manuals, aquí els veiem empenyent aquest carretó amb tots aquests sacs pesats plens de minerals. I l'altra mina en què va fer investigació és el de Popo. És una mina més avançada, més moderna, que era propietat de Glencore en el passat. Crec que el nom el sonarà. Ara ja no és una mina de Glencore. Com veuen a les següents imatges, els edificis són millors, hi ha una mecanització més alta, l'entrada a la mina també presenta menys riscos, veiem que en les galeries la situació és millor, ja no hi ha riscos d'esfondrament si ho comparem amb les altres mines que hem visitat. La mina de Popo és molt important i el poble de Popo és... La mina és la que més feina dona al poble, però hi ha molts pescadors i agricultors del poble de Popo i és molt important per ells negociar i parlar amb els miners. També l'aspecte negatiu és que continuen utilitzant materials molt tòxics i és important manejar manipular aquests tòxics amb molta cura, perquè si hi hagués una fuita d'algun producte la gent moriria. Quan s'extrau el mineral es pot analitzar per veure quin és el percentatge de mineral que hi ha en els materials. Agafen mostres i diuen si doncs li pagaran aquest preu o aquest altre en funció del percentatge de minerals i la qualitat. Llavors tot es posa en bosses i s'envia als proveïdors, com veuen aquí en la imatge. No mencionaré tots els proveïdors, n'hi ha molts, i el que veiem aquí és Comermin, que és un proveïdor creat per la cooperativa mateixa, com que treballaven per proveïdors però els feien trampes, els estafaven i no els pagaven un preu just i perdien la meitat del benefici, van decidir fer-ho ells mateixos i al principi funcionava molt bé, obtenien preus decents, van poder escurçar la cadena de subministrament, la qual cosa és bona, però ara estan perdent, podríem dir, una mica el control i els preus s'estan reduint i hem de tornar a parlar amb ells. No vam poder definir exactament quins són els problemes i com es pot millorar la qüestió dels preus. Sembla una iniciativa molt bona, però cal que funcioni també. I aquí veiem alguns documents que ens mostren d'on venen els minerals, el pes, els minerals. Això és molt bo per nosaltres perquè hi hagi una major transparència. Hi ha informació per a les mines, per als proveïdors, per als intermediaris i per les foneries. Ens diu quina quantitat de minerals s'extrau, quina quantitat s'exporta, a on s'exporta, i això ens ajuda a millorar la transparència en la cadena de subministrament. I per l'estany el següent pas és anar a la foneria. Aquest l'estany el fonen amb una empresa boliviana, Vinto, i com veuen en la següent diapositiva
Vinto és una foneria estatal, hi ha també una foneria privada, OMS, que té uns ingressos més reduïts, i la relació amb els miners és prou bona, eh? Amb Vinto. Aquí veuen també una imatge de la foneria de Vinto. Fa uns 15 anys formava part de Sinchiwaida, que era de propietat de Glencore, i en aquell moment la relació no era tan bona, però ara la relació entre les mines i les foneries és millor. Aquí veuen com arriba l'estany a la foneria. Aquí veuen el forn, és una instal·lació bastant nova i el nivell de mecanització és prou bo en comparació amb el que hem pogut veure a Bolívia. I aquí veuen ja el producte final, són uns lingots amb un 99,9% d'estany. És una qualitat molt alta i molt bona. I el marge de benefici pot ser molt alt també perquè la qualitat de l'estany és bo. El que no ens diu Vinto és que just darrere veiem aquesta muntanya de residus, i és una cosa que hauríem de gestionar millor, i així és com s'exporta. Veiem un camió que no està carregat del tot perquè l'estany pesa molt, i si carreguessin fins dalt el camió no podria circular. Fent-ho així, transporten l'estany als ports de Xile i Perú i deixen Llatinoamèrica. Aquí veiem l'exportació de zinc, plom i plata. Es transporta en un camió a aire obert, això expulsa molta pols amb metalls pesats que afecta també a les comunitats locals. I després aquí veiem una imatge a prop del port, es fica l'estany als contenidors, i aquí veiem que gran part de les exportacions encara van del plom i el zinc, van a Corea del Sud. És important també per nosaltres saber-ho, especialment en el Make ICT Fair, el projecte, perquè volem controlar la cadena de subministrament. Veiem que molt va al sud d'Àsia, hi ha una gran part també que va a Xina, a Japó, als Països Baixos, a Bèlgica, a Espanya, i és positiu per nosaltres poder fer el seguiment de la cadena de subministrament a aquests països. I el següent pas en la nostra investigació, hem fet un primer informe, però aquest any també estem fent una investigació per poder fer un major seguiment dels minerals. Vam anar a Iquique i Arequipa i veure a quins ports arriba a Bèlgica. Hem pogut ja identificar a prop del port d'Antwerp, hem pogut veure un dels vaixells amb els quals es transporta els minerals, i sospitem que aquestes mines van a Glencore i Nister, i després ja podrem començar a negociar amb les empreses per veure que el que estan comprant no es va extraure en bones condicions i que no s'ofereix un preu just als miners. I per l'estany la situació és una mica diferent. Veiem que gran part es transporta als Estats Units, i estic mirant el moderador, el meu company d'Estats Units. No tenim previst fer accions als Estats Units perquè no és un país en el qual treballem, però seria important identificar gent als Estats Units que poguessin fer investigació per saber com es produeix i què se n'està fent. Per concloure amb la meva presentació, hauran pogut veure que les cooperatives tenen un sistema propi d'explotació. Hi ha també agricultors que abans no treballaven com a miners, però degut a les males condicions i com que ja no tenen accés a l'aigua potable, han hagut de deixar de treballar com a agricultors i treballen en la mineria,
per això cada cop hi ha més cooperatives a Bolívia i això empitjora la situació dels agricultors perquè com més mines hi hagi, més aigua es consumeix i més difícil es fa treballar en l'agricultura. No veiem moltes oportunitats de les activitats agrícoles i pesqueres perquè l'aigua està massa contaminada i crec que per aquesta raó és difícil que es pugui treballar en l'agricultura i la pesca. És una gran llàstima. També hi ha molts problemes relacionats amb la seguretat a la feina. Diem a la gent que és millor portar una màscara perquè així reduïm la incidència de les malalties pulmonars, però com que són els seus caps i no hi ha ningú que els obligui a portar una màscara i com que no coneixen bé les conseqüències a llarg termini de no fer servir una màscara, quan fa molta calor és molt incòmode haver de portar una màscara i per tant molta gent no la fa servir. És un gran repte també, eh? I per nosaltres i per les cooperatives amb les que he treballat també hi ha molta desigualtat de gènere, però això ja ho va mencionar la Isabel d'Àustria. I un dels problemes principals són que els sous són molt baixos. Això els impedeix poder invertir en mesures de salut i seguretat en la feina i de millorar les condicions dels miners. I acabem la nostra investigació amb una sèrie de recomanacions. S'ha de fer tasques de conscienciació, per tant, i per això està molt bé organitzar aquest Mobile Social Congress, perquè hi ha molta gent que no coneix la situació. A vegades veiem imatges dels miners, però la majoria de la gent coneix la problemàtica dels nens que treballen a mines, però hi ha moltes altres problemàtiques també. També estem exigint que hi hagin condicions de seguretat i cal millors processos de diligència deguda i hi hauria d'haver mesures per fer complir les legislacions i en el cas d'Oruro i per algunes cooperatives veiem com a possibilitat començar amb una cadena de subministrament que sigui justa. No ho veiem en tots els casos en els que treballem a Llatinoamèrica, però a Oruro sí. Però tot i així hi ha millores substancials que s'han de fer i per això volem treballar també amb Electronics Watch per veure com millorem la capacitat de fer seguiment i com millorem la seguretat i les mesures sanitàries i hem de parlar també amb les empreses, amb les foneries i els comerciants per obtenir un preu millor pels miners perquè es puguin mecanitzar i millorar les seves condicions laborals. Ho deixo aquí. Amb això acabaria la meva presentació i els torno la paraula. Well, thank you very much, Charlotte. Moltes gràcies, Charlotte. Passo directament la paraula al Terry per no prendre-li més temps. Gràcies, moltes gràcies. M'agradaria donar les gràcies a CETEM per haver organitzat aquest congrés i per la logística que els ha suposat en convidar-me a mi personalment. Vull donar les gràcies també a aquesta oportunitat que tinc per parlar al públic sobre la meva tasca, la nostra tasca. Aquí està el meu email. O sigui que si us agradaria fer-me qualsevol pregunta, consulta, faré el possible per poder-vos... M'agradaria estar en contacte amb persones que estan interessades en aquest tema tan interessant. Ara ja no hi ha dubtes sobre el tema que el cobalt que ve de la República Democràtica del Congo. Ja no hi ha cap dubte sobre el fet que els miners són... Hi ha nens que hi treballen i que s'utilitza per les bateries de qualsevol telèfon que es recarrega.
Hi ha una concentració de mines de cobalt al Congo que fa que sigui més fàcil, en termes de transparència, a la cadena de subministrament i en termes de possibilitats d'incidència de canvi. Les principals companyies de tecnologia que hem denunciat inclouen Apple, Alphabet, de Google, Dell, Microsoft i Tesla, que són empreses que es presenten com a empreses sostenibles, verdes i de la propera generació. Exemples per al futur, i en canvi el cobalt l'obtenen de la República Democràtica del Congo, on els adults i els nens treballen a les mines en condicions de l'edat de pedra. Us mostraré algunes fotografies perquè veieu com és. Això és un túnel molt llarg. Un túnel on els nens entren i surten, però és una roca que no és molt sòlida. Si excavem aquesta roca 50-60 metres, al final acaba caient. S'acaba derruint. L'únic dubte és quan ho farà, en quin moment. Mireu les bosses que carreguen. Aquestes bosses d'aquestes mides, d'aquest pes, són les bosses que porten els nens. Treballen en equips de 3, 4 o 5 i hi ha un nen que va passant les bosses de cobalt. Vaig viure... Vaig agafar una d'aquestes bosses, uns 40 quilos deuria pesar. Els hi posen a sobre l'esquena dels nens i els hi fan sortir amb la bossa sobre l'esquena. I quan baixen la muntanya, baixen aquestes muntanyes, i un dels nens que jo represento portava aquesta bossa i sortia d'un túnel que tenia un sostre molt... Sortia per un túnel per sobre d'un sostre molt, molt fi i que va col·lapsar-se, es va derrumbar i el nen va caure, i li va caure, no va morir en aquell moment, però li va caure tota una part del túnel a sobre. Les venen a les empreses després de posar aquests minerals, els fiquen a les bosses i els venen a les empreses. Aquest nen havia de ficar-se al túnel i omple la bossa, el sac, omple el sac de cobalt. Utilitzen, aquests nens que deuen tenir uns 12 anys com a molt, utilitzen aquestes pales per, i aquests són, i els utilitzen com a portadors d'aquestes sacs. Aquí estan decidint a veure qui entra, segurament. Sí, condicions de l'edat de pedra. Aquesta és l'única columna que he vist fins ara en aquests túnels. Només a l'entrada del túnel no hi ha més columnes, no hi ha vigues a dins. És un túnel excavat sense cap mena de recolzament ni suport. S'ha escrit molt sobre el tema, us donaré alguns exemples. El Washington Post, Mail on Sunday, The Guardian, han escrit articles sobre aquest tema. És que no hi ha canvis, les empreses segueixen esperant que ningú s'ho llegeixi amb gaire atenció i que ningú els atribueixi a ells directament aquestes activitats, i que només n'haurien de ser responsables les empreses mineres. Però si us interessa aquest tema, us recomano que visiteu la pàgina web d'Amnistia Internacional, que hi ha un informe bastant complet de les mineries i que es va fer aquest informe amb AfroWatch, conjuntament AfroWatch, i després de llegir aquesta informació vaig tenir esperances que podien perseguir aquestes empreses. Van verificar la cadena de subministrament i després de tot aquest temps aquestes empreses Apple van dir que no havien pogut traçar la cadena de subministrament de cobalt perquè era molt complicat. Apple és una empresa dels Estats Units, està sota la legislació que estableix que és obligatori traçar els minerals
que es denominen o s'anomenen, entren dintre del que són els minerals de sang o minerals de crims. I per alguna raó estranya, el cobalt no ha estat catalogat com a mineral de sang. Nosaltres ho hem fet? Els hi vam fer aquesta traçabilitat, que ells no van ser capaços de fer o que no van voler fer? I aquest és el resum d'alguns dels descobriments sobre l'informe d'Amnesty International. Tenim una altra llei als Estats Units requerida pel Departament de Treball dels Estats Units que es demana traçar la cadena de subministrament i també en termes d'explotació infantil. El cobalt està en aquesta llista, per tant ja se sap, és una informació coneguda. El problema és que ningú els fa responsables, aquestes empreses, d'aquestes activitats. I ho han estat retrasant, han aconseguit retrasar-ho. Pel que fa a les respostes que ens trobem, jo porto 30 anys perseguint el Nike, a les Coca-Coles, totes aquestes empreses, ja sé com funciona al principi. Diuen que no ho sabien. Diuen, no tenim control sobre els nostres proveïdors. Comprem cobalt i no sabem d'on ve ni els detalls de com és la mineria, però sí que poden investigar-ho si volen. I després, Apple, Tesla i totes les altres empreses, quan els parlem, quan els truquem, ens diuen, tenen polítiques contra l'explotació infantil, el treball infantil, ho diuen. En la nostra queixa federal, que podeu veure a la nostra pàgina web, són 90 pàgines de detalls del que vam trobar en aquesta cadena de subministrament, Apple, en concret, va parlar de la seva política contra el treball infantil i la política estipula que si ets víctima o testimoni de treball infantil, podeu fer una queixa formal per la pàgina web seva i nosaltres, que sabem que s'estan arriscant les vides d'aquests nens per $2 al dia i aquest cinisme d'Apple o qualsevol altre terme que vulgueu trobar-hi, perquè s'estan presentant davant del públic com a defensors. I diuen que els nens aquests nens podrien denunciar aquestes violacions. Aquests nens no han estat mai a l'escola més de 2 anys. Molts n'hi han passat per l'escola. Jo havia tingut iPhones. Aquests nens no el veuran mai, un iPhone. És una resposta insultant. Són companyies que facturen milers de bilions de dòlars. És ridícul. En la meva investigació vaig anar a la RDC amb Siddharth Kara. Eren professors professor d'Estats Units, d'una universitat dels Estats Units, que ha escrit articles sobre tràfic infantil a la República Democràtica del Congo. I Jean-Claude Luanga, que també és un professor de Harvard i Emory, també va venir amb mi. Ell va néixer a la República Democràtica del Congo i em van demanar que anés amb ells per poder tirar endavant aquesta denúncia. Van enviar un equip que primer van identificar els nens que havien estat ferits, que havien tingut accidents a les mines, i quan jo vaig arribar ja se'n va presentar a tot un grup de nens que havien tingut accidents en aquestes mines. Ens vam reunir, va ser una de les pitjors experiències de la meva vida i ens hem estat reunint i estic en això estic, intentant tirar endavant aquestes denúncies. M'agradaria mostrar-vos fotos dels nens que jo represento. Els que estan morts van morir en una mina que es va desplomar o que es van sufocar per falta d'oxigen. I alguns cossos d'aquests nens ni tan sols es van trobar, perquè quan una mina es desploma, cau tot i desapareix la mina.
Alguns no van ni recuperar els cossos dels seus nens, però sí tenim fotos de... amb unes... accidents molt greus. Té una, les dues cames li van aixafar. En una té una barra de ferro i l'altra ni tan sols té cama. Aquestes són les ferides, les... Aquest nen tampoc no pot caminar per com ha quedat. Aquest noi se li va haver d'amputar la cama, que se li va també quedar aixafada, i realment no voldries anar a un... No. És un hospital horrible, amb molt males condicions sanitàries. És l'únic lloc que tenen quan els hi passa alguna cosa. Em vaig plantejar què faig per aquests nens. No crec que sigui suficient escriure un altre article o expressar la meva ràbia contra aquestes empreses. No funcionarà. Els hem avisat i no ha funcionat. Per tant, l'únic que podem fer a continuació és una denúncia. Per sort, tenim una nova llei que es diu... que... una llei contra la... una llei de protecció contra les víctimes del tràfic. I és una llei que ens pot donar una base legislativa molt bona, sobre la qual podem basar el nostre cas. També tenim una sèrie de jurisdicció on hi ha hagut enriquiment injust, supervisió negligent, i són casos que hem pogut obtenir del sistema jurisdiccional d'anglès britànic, i també tenim una llei comercial que podrem utilitzar pel tema de la importació del cobalt. Hem arxivat ja la denúncia el 15 de desembre. Aquest és el cas, és la nostra denúncia i la tenim publicada a la nostra web. La poden consultar si volen. Sempre intento redactar les meves demandes d'una manera molt clara, intel·ligible, sense utilitzar excessiva jerga, terminologia jurídica complicada, sense moltes expressions. El Congo, en la seva història, ha estat sempre objectiu dels colonialistes i ara tornen amb els seus gadgets per robar el seu cobalt. Aquests són els temes principals que hem de demostrar i establir en el nostre cas. Hem de demostrar, en primer lloc, o potser no primer, sinó només, el que hem de demostrar és que les empreses s'han beneficiat sabent el que estaven fent en la seva participació en aquesta empresa, en aquesta iniciativa empresarial. Com podem denunciar Apple si Apple compra cobalt de Glencore o Huawei, que és una empresa minera xinesa, però Huawei i Glencore controlen el 70% de la producció de cobalt del Congo? Com podem denunciar Apple i no a ells? Aquestes empreses deliberadament han fet que la seva cadena de subministrament sigui vaga i invasiva, perquè el cobalt passi d'un lloc a l'altre, barreja el cobalt dels nens amb les mines de cobalt industrials, esperant que els tribunals ens diguin, i com saben vostès, que aquell nen en concret estava treballant per aquesta empresa en concret amb cobalt que s'utilitzen per aquest producte en concret. Però tots formen part d'una... aquesta cadena de proveïdor, de subministrament del cobalt, és una empresa global
que es pot tractar d'una manera general i global, que es pot considerar que és un grup d'empreses, que les empreses de tecnologia estan utilitzant i s'estan beneficiant amb tot el seu coneixement per proveir-se de cobalt barat. I no se'ls hauria de deixar que això, que se'n surtin. Impunes. Aquest seria el primer element que volem mostrar. També volem mostrar algun tipus de proves que mostrin que aquests nens estan treballant contra la seva pròpia voluntat, alguns elements de coacció. La meitat dels nens, més o menys, els van ficar allà per part d'una mena de traficant o màfia. Això és tràfic, això és esclavitud. Els controlen, els enganyen, els hi donen una petita part dels diners que es guanyen. És a dir, són víctimes del tràfic, clarament. Els nens, els coaccionen amb amenaces de falta de menjar. I les empreses poden dir, nosaltres no som qui ho hem fet. Sí, però si tu els pots dir, si tu et passeges en un lloc ple de gent que està tirada per terra morint-se de gana i tu els hi dius, veniu, qui vulgui, jo li dono un sac de menjar, saps que vindran? Doncs ells saben el que estan fent. I el tercer element és que les empreses tenen el coneixement i, per tant, estan ignorant flagrantment el que s'està fent, aquest treball forçat. Tots els meus clients, les persones que representem, van tenir accidents després del 2006 i, per tant, i encara les demandes encara serien vigents, no haurien prescrit els crims. També el que declararem, el que argumentarem, és que s'estan enriquint injustament. Això no s'utilitza sovint, però nosaltres sí que ho fem. I penso que pot ser una molt bona oportunitat que podem utilitzar, perquè tindrem un jurat de 12 persones, un jurat popular, i hem de mostrar a aquestes persones com s'enriqueixen aquestes empreses. I els hem de mostrar com una part molt petita d'aquests guanys acaben a les famílies explotades. En uns mesos penso que podem arxivar la següent part de la demanda. Farem el que puguem per intentar que s'aturi això. Però m'haig de saltar tots aquests detalls. Hem tingut una sèrie d'informes dels mitjans de comunicació que fins i tot a les Fox News, encara que siguin molt favorables a Trump, hi havia una convidada a un dels seus programes que es va indignar contra les empreses tecnològiques perquè quan va veure unes fotos meves, realment el que és més normal és que les persones s'indignin i això va passar fins i tot a la Fox, em va impressionar, la veritat és que no m'ho esperava. Per tant, ja hem presentat totes aquestes demandes. Hem fet que aquestes 14 famílies hagin fet les demandes conjuntes en una demanda col·lectiva i volem que s'apliquin mesures preventives per a aquest cas. Hi ha moltes maneres de fer-ho, moltes maneres de controlar i tinc les meves pròpies teories i estic molt content de poder tenir el Peter aquí que ens parla de les solucions que proposa
Electronics Watch, però volem assegurar-nos que aquesta empresa, aquestes empreses no puguin continuar dient que les seves cadenes de subministrament són massa complicades de controlar. Bé, estic aquí pel que necessitin. Em poden contactar per qualsevol concepte o dubte. Estic a la seva disposició. Well, thank you very much, Terry. Moltíssimes gràcies, Terry. Ha estat, sens dubte, una presentació molt interessant, i però que també genera molta ràbia. Ens queden uns quants minuts i voldria aprofitar aquests moments per obrir el torn de preguntes. Poden preguntar en català, anglès o en castellà. Puc ajudar a traduir si cal. Bé, alguna pregunta per la Charlotte o pel Terry? Sí? Una aquí, una allà, endavant. Muchas gracias primero por las presentaciones muy interesantes. Una pregunta para Charlotte. Quería saber si utilizan o imagino que utilizan indicadores que les permitan, evaluar la calidad del proceso minero que están mirando, ¿no? Y lo pregunto para saber si se dispone de estos indicadores, porque bueno, hablaste de salud, hablaste de impacto ambiental. Quería saber si existe un marco reconocido que permite comparar, que permite proyectar, seguir tendencias, en primer lugar. Y en segundo lugar, quería saber si después de haber hecho el trabajo de evaluación de la calidad de este proceso, por llamarlo de alguna manera, se proponen también trabajar con estas compañías, entablan una colaboración, se proponen metas comunes, ¿hay una posibilidad de entrar en un proceso de mejora de los procesos o cómo va esto? Gracias. If you can answer in English, is that okay? Sí, puedes contestar en inglés, sí. Can you turn? D'acord. Doncs la primera pregunta era si sobre utilitzàvem indicadors. Sí, sí que ho fem. N'hem mencionat un que és molt important i és el sou mínim que perceben els miners a Bolívia. És a dir, que si volen millorar les condicions i volen obtenir un preu millor, haurien de guanyar més del sou mínim a Bolívia també, perquè és una activitat amb molts riscos. És un indicador molt important. Per descomptat que els indicadors de seguretat a la feina ho comparem amb els convenis de l'OIT i també els estàndards sobre creixement i benestar humà, per veure com, quina està sent l'afectació sobre les persones i quin hauria de ser els equips de protecció mínims que haurien de fer servir els miners per evitar aquests riscos sanitaris. Ara, de moment, només hem estat fent investigació, hem recopilat dades, hem parlat amb els miners, però encara no estem treballant amb ells per millorar la situació. S'han organitzat diverses formacions on hem ofert algunes solucions i hem explicat, per exemple, quines són les mesures que es podrien aplicar. Hem també ofert algunes opcions per a fer el seguiment, també als miners, a les poblacions locals, però això bàsicament era un projecte d'investigació i ara el següent pas serà treballar amb ONGs locals i organitzacions de la societat civil locals per veure com parlem més de qüestions com l'igualtat de gènere i com obrir un debat dins del marc de la cooperativa. És a dir, ho estem organitzant sobre el terreny, els pobles, i clar, la gent necessita temps lliure perquè la gent pugui venir a aquestes formacions i no és fàcil perquè, com ja he dit abans, si no treballen no guanyen diners. Cal un canvi de mentalitat i això no es podrà fer si no se'ls ofereix un preu just. I obrint un diàleg, parlant, aprenent i escoltant aquestes persones, volem
poder millorar el seguiment i poder parlar amb la direcció de les cooperatives. Els progressos són molt lents, això no es pot canviar d'un dia per l'altre, però creiem en un diàleg obert. Hi ha moltíssimes cooperatives i moltíssimes alternatives, i si tanquen una mina, els miners se'n van a treballar a la mina del costat. Hem de treballar i obrir un diàleg amb tot el sector de la mineria. Moltes gràcies. Tenim tres preguntes més. Aquest senyor d'aquí, quatre. Aquest senyor amb la samarreta blava. El de darrere amb la samarreta de quadres. Aquí davant. I després un home al final. Els demanaré que facin preguntes molt concretes, que de resposta ràpida, perquè si no, no podrem respondre. Moltes gràcies per les seves presentacions. Terri, una pregunta. Aquella llei sobre importacions que ha mencionat és molt interessant. Segurament coneixerà el cas dels guants mèdics. Miraran productes que continguin cobalt o només cobalt? Bona pregunta, bona pregunta. A la llei es diu qualsevol producte que estigui fet completament o en part amb cobalt. Podríem dir, doncs, que un telèfon o un cotxe contenen cobalt il·legal. La nostra preocupació és que tampoc volem, amb la nostra denúncia, paralitzar l'economia de la República Democràtica del Congo. En altres casos hem donat un marge de temps de 6 mesos a un any per demostrar que han solventat la solució abans de demanar que s'imposin mesures. Donaré la paraula a l'única dona que ha demanat el micro, de moment. Endavant. Terri, seria molt concreta. I can ask in English, maybe. Seria possible pedir també responsabilitats o denunciar a una administración pública, es decir, a un estado o ayuntamiento o región, por comprar productos que se sabe que están hechos sin respetar los derechos humanos o con trabajo esclavo, etcétera? Sí, sería posible. Moltes gràcies. Molt bona pregunta. Nosaltres tenim una llei federal de contractació per tot el govern federal dels Estats Units, el Departament de Defensa federal o algun altre departament que compri productes han de poder certificar que allò que compren està fet respectant els drets laborals internacionals. També tenim un problema a curt termini, és que el nostre president és un nazi i ell no farà aplicar aquesta llei per motivació pròpia. Esperem que d'aquí uns mesos tinguem un govern més cooperador. Estem també mirant estats com Califòrnia. Algunes universitats tenen polítiques de contractació. Tothom compra o Apple o Dell, i creiem que aquest és un camí que podríem seguir. I si tenen qualsevol altre suggeriment sobre com es podria fer, m'encantaria saber-ho. Gràcies. I'm Robert Fidir from Hungary. Soc Robert d'Hongria i de TSE, que per un projecte de Make ITC Fair. Tinc unes preguntes per la Charlotte. Vostè ha mencionat que gran part d'aquestes mines a Bolívia són de propietat estatal. I jo em pregunto, després del cop d'estat recent a Bolívia, on ara hi ha un govern neoliberal, quin futur tenen aquestes mines estatals? Una altra pregunta és, bé, vostè parlava, en el cas de Bolívia, parlava de mines subterrànies i ha parlat, ha fet menció també de contaminació de metalls pesats. Jo vinc d'Hongria i recordo fa menys d'un mes es va celebrar el 10è aniversari d'un accident de cianur en un
a una mina d'or i es va contaminar el riu Danubi, riu avall. I jo em pregunto si es produeixen accidents semblants a Llatinoamèrica. Si hi ha metalls tòxics que acaben contaminant. La pregunta quina és llavors? Si coneix preses que s'hagin trencat i rius que s'hagin contaminat per la contaminació de metalls pesats. Okay, so... D'acord. La primera pregunta tenia a veure amb les mines de propietat estatal. És una pregunta que ens fem tots ara mateix. Què passarà després de les eleccions? El maig, si canviarà totalment la situació o si el partit d'Evo Morales tornarà al govern. Nosaltres creiem que les mines de propietat estatal seguiran jugant el mateix paper que en l'actualitat. Abans estaven prohibides per llei, però veiem que Bolívia també necessita aquestes mines per la recaptació d'impostos i per tenir uns diners. No crec que canviï, però en aquest moment tot és possible, encara que hi ha revolucions. Doncs estem una mica expectants a veure què passa. Alguns dels nostres projectes ja s'han hagut d'endarrerir per la situació política inestable, però una cosa sí és segura, i és que les operacions mineres continuaran, malauradament. Pel que fa a la segona pregunta sobre el trencament de preses, sí, sabem que és un dels principals problemes de les operacions mineres. Hi ha moltes preses que es trenquen. Estem treballant ara amb unes ONGs internacionals que estan fent un inventari de totes les preses que es podrien trencar en el futur. I ja és una llista llarguíssima a tot el continent, també als Estats Units, també a Llatinoamèrica. I si les empreses mineres volen millorar la seva imatge, haurien de fer quelcom sobre aquest risc, perquè en el futur es trencaran moltes mines. Sí, no. El de Ayamara va ser un dels pitjors, perquè el cianur és extremadament tòxic i costa molt de descontaminar. I l'exemple més important que coneixem a Llatinoamèrica són els casos de preses a Brasil, a la presa de Mariana. Hi va haver una mina d'alumini i hi va haver una contaminació, uns llots que van sepultar pobles sencers emportant-se la gent per davant i van anar acabant a l'oceà Atlàntic. Sí, van morir milions de peixos també per aquests vessaments. Va ser fa poc, fa el 2015, crec. I el Brumadinho també és un altre cas a Brasília, fa un any i mig, més o menys. I de nou va ser una presa que es va trencar. I en aquell moment les ONGs ja alertaven que aquella presa no estava ben construïda, hi ha molts terratrèmols també en aquests llocs, i bé, alertaven de la gran irresponsabilitat d'aquestes activitats a la zona. Però bé, les empreses mineres no van fer cas de les advertències, hi va haver l'accident, i ara hi ha casos judicials per veure qui paga el preu, però el mal ja està fet. L'alumini és molt difícil d'eliminar de l'aigua i la terra. I sí, és un dels grandíssims problemes de la mineria. Sí. Tenim temps per una pregunta més. Una pregunta més que tenim al fons de la sala. Crec que aquesta és l'última pregunta. No tenim temps per més, així que, si us plau, siguin breus. Gràcies. Una pregunta molt ràpida pel Terry. La norma sobre la protecció contra el tràfic de persones, em demanava si hi havia algun precedent de casos exitosos a països africans i asiàtics emparant-se en aquesta llei.
Bé, doncs la llei va ser esmenada el 2015 per permetre que s'apliqués la jurisdicció extraterritorial per poder que fos aplicable també a països com la República Democràtica del Congo. Hi ha dos casos actuals, un sobre plataformes de pescadors tailandesos en què els pescadors treballen de manera forçada, també hi ha un cas semblant a Indonèsia. Són casos que encara estan en curs, no hi ha un dictamen, encara és una llei relativament nova, com a mínim l'esmena, i crec que s'escau molt bé al nostre cas i espero que aviat sentim a parlar d'alguns casos d'èxit, incloent-hi el meu. Molt bé, moltíssimes gràcies a tothom per venir. Crec que ha estat un panell molt interessant. Moltíssimes gràcies, Charlotte i Terry. I bé, crec que ja hem superat el temps del que disposàvem, però el següent debat també serà molt interessant, així que no marxin. Si tenen alguna altra pregunta pels ponents, no sé si vostès dos estaran per aquí, jo en qualsevol cas em quedo una estoneta més.